Ara us diré una cosa que a molts de vosaltres us sonarà com impactant, com impressionant, però que de fet forma part de l'essència del judaisme des de la seva existència. I és que el creador i la creació són en essència la mateixa cosa. És a dir, que l'Etern es manifesta de diferents maneres i una de les manifestacions del creador és en la creació mateixa. Això és el que diu el Deuteronomi com Ein Od Milvado, no hi ha res més que ell. Ara bé, això ens planteja una dificultat essencial, que és la del lliure albir. Som lliures realment les persones? La resposta del judaisme és que rotundament sí. El que passa és que quan nosaltres prenem una decisió, la nostra decisió queda incorporada en el pla general per la creació que té el creador. És a dir, dit d'una altra manera, nosaltres, abans de prendre la decisió i abans de que es desenvolupin els fets d'una determinada manera, som lliures de decidir. I després de que les coses passin d'una determinada manera, tot ha passat com ho ha predeterminat el mateix creador. Shalom.